La Ravals Band es va crear l'any 2005. Als inicis la formaven 15 músics i actualment ja en són 46. La Ravals Band va ser un projecte que ens va proposar el districte Ciutat Vella per intentar que tota la gent que fa música d'una manera amateur o que li agrada la música del barri del Raval pogués reunir-se, tenir una formació del seu instrument i poder tocar tots plegats formant una banda. Ha canviat molt a nivell musical, el repertori que fem és molt més extens i ara podríem dir que tenim un repertori d'uns 100 temes. I clar, evidentment, les persones també que van entrar el primer any també es veu l'evolució que han fet. En termes generals, els músics han millorat molt, el repertori s'ha ampliat bastant i la quantitat de músics també, clar, evidentment. Cada any tots els components de la banda s'han de presentar a les audicions que es convoquen a principi de temporada i la majoria ja fa temps que en formen part. Jo ja fa 4 anys que estic i és una oportunitat molt gran de poder tocar. Toquem a molts llocs que no, en públic, que això no, pel teu compte no ho aconsegueixes, no? Llavors és molt enriquidor. Jo portaré uns 3 o 4 anys i això és un hobby. Vinc a fer classes de trompeta aquí a l'escola i després tenim l'oportunitat de participar a la Ravals Band, que et permet tocar en grup i és molt agraït. Serà el 5è any aquest que hi formo part. És un grup molt divertit, molt divers, toquem moltes vegades perquè tenim l'oportunitat de fer bastants concerts i la veritat és que m'ha ajudat molt a créixer musicalment. La banda està formada per gent de totes les edats que toquin algun instrument de vent o de percussió. No importa si no tenen coneixements musicals. L'única condició és que visquin, estudiïn o treballin al Raval o a Ciutat Vella i que els agradi la música.